Ei, benvinguts a Kawaii Diana. I avui, Farem la Kawaii Box. Kawaii Box del mes d'octubre, que aquest mes és Halloween. Havia oblidat. Fem igual que l'altra vegada? Sí, no veus res. Està mirant. Ui, bueno, una cosa per aquí, una cosa per allà. Segur que no veus res tampoc. Pilla, va. Sembla una hamburguesa. Nena! No tallen! Ai, quina nena més estranya. Ah, prepa. Els japonesos en saben. És un squishy, Halloween. Què és això? Se'm cau la bava, Té la bava rosa, Coses més rares. Un palo! Quasi. Un snack. Snack amb la cara del Doraemon, o un succedani. Està taronja com l'altra vegada. Sí, tots són iguals, després. Què t'agrada? Halloween Umaibo Corn Snack. Umaibo! Bueno, tu menges tot ara. O és que ja no has esmorzat? Quina gana! Jo no me n'ha deixat. Ai, quina nena. Continuem. Continuem. Una cosa dura. Sí. Vale. Són dos mirallets, un normal i l'altre augmenta. I així te maquilles. Vinga, ciao. Un peluche. Vinga. Un onigiri. Lo que sigo. Bolichin, llavero, onigiri. Kawaii. Vinga. Portes el paper. Bueno. És un llavero bossa. Com que llavero bossa. Ah, I si no cauen les coses, encara...
Ui, aquest és gros. Tot això. Tot això. Tot. És. Bueno. Hola. Bestia. Què és? No ho sé. Aquí coneixes què és això. Mira, i són de gatets. Okitoki. Dos llapis, Okitoki. una goma, una maquineta i un recreu. Amb taps. Saps? Incluïts. Vinga. Sí, hi ha unes quantes coses petites aquí, planes. Veja. Bueno, hem agarrat dos. El primer semblen que siguin stickers, o post-its. Oide! Ai! Són post-its. Escrius allò qualsevol cosa, clac. No. De gatets, no? De conillet. Oris! També és de conill. Una cosa molt rara. Encallat. Instruccions rares. Ah, bueno. Són cartes. Sí. Vinga. Aquí. Sí, això. No sé què és, però m'encanta. Un portatargetes o alguna cosa. I l'últim. Això sempre ho fiquem. Les pegatines. En aquest cas són de carabasses, de Halloween. Happy Halloween. I mira, hi ha una bruixeta, cabezona, i altra gent. Què t'ha agradat més d'aquí, xica? El peluche. Ai, el peluche, l'esquixi. Doncs a mi m'ha agradat més... La font del cul. O mira, l'onigiri. Ah, no, mira això. És més kawaii. Però sí, això és un llapis. L'altre també és un llapis? Sí. Ah, Per fi tinc un squishy. tot el cul. Olor. A mi m'ha agradat més... Després fem l'altre. Ara mateix, sí. Like, si us ha agradat el vídeo. I subscriviu-se. Ah, Kawaii Diana. compartiu i... Ciao, ciao.